que espera que gaudissin de la seva obra i diu que està esperant, va sentir vídeos de l'orquestra i diu que se queda gratament sorpresa, vídeos que tenim penjats en YouTube, i que estava molt contenta de que tocaran la seva obra i de que esperaven que els agradara. I enviaré un vídeo dient-li que esperem que us agradi. Moltes gràcies.